Hola, bona tarda. Benvinguts al webinar Propostes per abordar l'ensenyament integrat de català i castellà a primària. Avui parlarem d'estratègies justament per com integrar aquestes llengües. I m'acompanyen dos especialistes de la casa. Una és Marta Alfonsea, especialista de Tecman de llengua. Hola, Marta. Què tal? I l'altra és el Jorge Alberola, especialista en didàctica de les matemàtiques. Hola, Jorge. Com esteu? Molt bé. Que bé. El que us deia, parlarem avui de la integració d'aquestes dues llengües, però no només parlarem de la integració de les dues llengües, sinó que també parlarem de la integració metodològica en les dues àrees de llengua catalana i llengua castellana i aquesta continuïtat metodològica també en altres àrees, en aquest cas en l'àrea de matemàtiques, que crec que és molt interessant. Al final, l'objectiu en aquestes integracions sempre és el mateix. El que busquem és respecte a l'alumne, és que un aprenentatge significatiu, que senti que és significatiu el que està aprenent i que no són aspectes deslligats i que no tenen res a veure una cosa amb l'altra. Així que, si us sembla, anem a començar. Com treballem precisament la integració de les dues llengües, de la llengua catalana i la llengua castellana? Nosaltres és molt important evitar repeticions, és molt important, no hi ha, presentem un contingut en una llengua o altra indistintament, l'important és que la enginyeria, diguéssim, l'arquitectura lingüística estigui clara i que la informació, si hi ha dos mestres, un de llengua catalana i un de llengua castellana, estigui molt clara pels dos. I presentem continguts específics, si és específic, això sí, en l'àrea de la llengua catalana o l'àrea de la llengua castellana. Però jo crec que, si us sembla, el millor és que anem a posar exemples i anem a veure com realment ho treballem a l'aula a partir dels projectes. Sí, dir-vos que totes les propostes que us farem és des del que nosaltres fem, des del que nosaltres coneixem, que són els projectes de llengua, de l'Udilletres i Superlletres. Marta, ens expliques un exemple de com treballem aquesta integració dels aspectes formals de la llengua? És veritat que deixa'm explicar que els textos els treballem a primer de primària una mica més curts en castellà, més llargs en català, perquè venim d'una primera iniciació de l'aprenentatge de la llengua i de l'aprenentatge de l'escriptura en català. La llengua vehicular és el català, tal com ens dicta el currículum, però l'intríngulis realment està en els aspectes formals de la llengua. Exacte, a vegades és el que ens costa una mica visualitzar o analitzar, perquè és cert que altres habilitats, doncs l'expressió oral, l'expressió escrita, inclús la lectura, la comprensió lectora, etc., moltes vegades sembla que les activitats siguin similars, no? I potser on podem fer més èmfasi en aquesta integració de les dues llengües és amb aquests aspectes formals de la llengua. De fet, crec que veieu en pantalla, jo us ho compartiré aquí perquè així ho puc anar assenyalant, però crec que veieu en pantalla un exemple sobre el substantiu de primer de primària que crec que reflexa prou bé aquesta arquitectura lingüística de la que parlaves. Dir-vos abans, per situar-nos, que tant l'Udilletres com Superlletres, l'Udilletres és primer i segon, i per tant tenim aquesta consolidació d'aprenentatge en la lectura i l'escriptura, i Superlletres és de tercer a sisè, en el que ja canviem d'objectius, no? I comencen altres, per exemple, els aspectes formals de la llengua doncs ja se senten més en l'ortografia i en un altre tipus de treball. Però tant amb l'Udilletres com amb Superlletres l'organització del programa és la mateixa, no? Tenim 7 projectes en català i 5 projectes en castellà que es van interrelacionant. Exacte. Torno a l'exemple de primer de primària del substantiu. Fixeu-vos que aquí la gràcia és no només tractar tant el català com el castellà amb el caràcter que tenim a nivell contextual, és a dir, que tractar-ho des d'aquest context bilingüe o plurilingüe que tenim, sinó el que deies tu, Lea, d'evitar aquestes repeticions, no? Perquè, curiosament, de tota la vida, diguéssim, a les escoles fem exactament el mateix en català i exactament el mateix en castellà, tot i que siguin llengües amb unes estructures molt similars. Bé, vaig a l'exemple, que m'estic allargant. Fixeu-vos aquí l'exemple del substantiu. En aquest cas, en el projecte 1 de català, el que faríem és introduir el concepte de substantiu, sí, treballar aquest contingut, i en el projecte 1 de castellà ja no ho introduiríem, sinó que ho practicaríem i en el seu cas introduiríem el substantiu comú. Tornaríem ja al projecte número 2
ja no tornaríem a introduir el substantiu, què és un substantiu o què és un substantiu comú, sinó que ho practicaríem directament i ja introduiríem el substantiu propi. I així sí, aniríem interrelacionant tant la llengua catalana com castellana. I fixeu-vos que potser introduïm un concepte tant en català com en castellà. Molt bé, m'agradaria aquest mateix exemple explicar-vos-el amb activitats manipulatives que, òbviament, treballem aquests aspectes formals de la llengua, doncs amb la lectura, amb l'escriptura, potser amb activitats més tipus d'exercicis individuals, però també amb activitats grupals i activitats amb material manipulatiu. Val a dir que el que estem projectant és el que tu deies, un exemple, i és una abstracció realment de tots els projectes, no? És una abstracció de com treballem nivell de projecte, però després a cada sessió hi ha un objectiu determinat. Exacte, això és l'exemple del substantiu. Òbviament treballem molts més aspectes al llarg de primer, segon, de fet tots els continguts curriculars que hem de treballar els tenim introduïts, és un exemple per fer aquesta generalització, per veure com ho fem. Però que al final és molt important perquè una de les coses importants que volem posar sobre la taula és que els docents o el docent, però normalment en moltes escoles a dia d'avui ja són dos professors, el que fa el mestre que fa llengua catalana i el mestre que fa llengua castellana, pot ser que alguna escola no, però en general ja les escoles sí que ho tenen diferenciat, tinguin aquesta arquitectura molt clara tota l'estona, no? Perquè realment sàpiga què està fent l'altre i per què el que estic fent jo quin sentit té, no? Exacte. Segueixo amb l'exemple del substantiu, sí, amb aquestes activitats manipulatives. Recordeu que havíem dit en el projecte 1 de català, treballem què és un substantiu i què no és un substantiu. Ho treballem des de diferents perspectives perquè és un element important tant de l'udilletes com de superilletes, que és poder arribar a tota la diversitat d'alumnes que tenim, poder treballar des de diferents perspectives i una és amb aquestes activitats manipulatives. Aquí simplement classificaríem paraules, per exemple, arbre és un substantiu o no és cap substantiu, diríem que sí, o brillar, si és un substantiu, o no és un substantiu, no és un substantiu. Aleshores seguiríem el que us deia el projecte número 2 de castellà, i en aquest cas faríem altres activitats, però fixeu-vos que, seguint amb la línia d'aquest material manipulatiu, tenim unes targetes que també treballarem individualment, en parelles o en grup, en el que hem de classificar libro, però és un projecte en castellano, en aquest cas, decidir si és persona, animal o cosa. Posaríem la pinça on li toqui. I ja tornem a estar al projecte en català, en aquest cas el projecte 2. Recordeu que hem fet l'1 de català, l'1 en castellà i ara estem en el 2 en català. No tornem a introduir què és un substantiu, què no és un substantiu, sí? Però ja estem en un punt de poder treballar, poder practicar què és un substantiu comú o propi. D'acord? En aquest cas, amb un material similar, tindríem riu, que és un substantiu comú o propi. Posaríem la pinça, classificaríem. Aniríem avançant en els projectes, no em vull allargar amb aquest exemple, però fins a també poder classificar entre si algunes de les paraules és un substantiu o és un verb. Aquí ja estaríem al projecte número 3 en castellà, o 4, ara no ho recordo, libro és un substantiu i construir és un verb. I així, simultàniament. Si et sembla, em sembla interessant aprofitar per empalmar amb l'exemple de tercer, on sí que... Sí, és interessant perquè, a més, val a dir que a primer i a segon ja que estem treballant aquesta consolidació de l'aprenentatge, de l'escriptura i de la lectura, i en canvi no posem tant l'accent en que ells siguin conscients de les diferències de les llengües, però tercer ja sí, comencem a treballar aquesta consciència de, les llengües són diferents, tenen regles diferents i anem a treballar, no? Exacte, però tot i així hi ha regles similars o comunes que podem aprofitar aquestes estratègies. I sí, veig que ho teniu en pantalla. Fixeu-vos, és la mateixa lògica dels 7 projectes en català i els 5 projectes en castellà, que en aquest cas l'ordre és invers, però fixeu-vos que us poso un exemple, en aquest cas, d'accentuació, en el que el reconeixement de síl·laba tònica, la classificació o el poder tallar les paraules en síl·labes, identificar quina és la síl·laba tònica i anar introduint aquestes regles d'accentuació ja ho aniríem integrant també tant en llengua catalana com en castellana. En aquest cas, sí,
Mira, si em passes, Lea, Sí. perquè en aquest cas hem posat un exemple per anar més enllà del material manipulatiu, que també tinc una activitat per ensenyar-vos, però sí que hem posat aquest exemple del llibre de l'alumne, no? La part final on treballem tots aquests elements més d'ortografia, gramàtica, etc. I fixeu-vos que en l'apartat de castellà tenim un requadre en el que expliquem, no ho llegeixo molt bé des d'aquí, però bueno, les normes una mica de síl·laba tònica, i després en català és només uns exercicis de pràctica, no? I em semblava un bon exemple de que evitem aquestes repeticions d'aquelles coses que són comunes. I mireu, m'agradaria presentar-vos aquest joc de tercer que es diu Superacentos, que en aquest cas és d'un projecte en castellà. I que és molt divertit. I que és molt divertit, per això el vull ensenyar, en el que, bueno, doncs, diguéssim que els alumnes tindran diferents cartes, no? Imagineu-vos que jo jugo contra la Lea, doncs ella té 3 cartes, jo tinc 3 cartes diferents i aquí el que volem és descartar-nos. En què consisteix? En tirar el primer la carta, no? I en aquest cas tindríem òrdenes i jo tinc a la meva mà doncs, aquestes 3 cartes. La síl·laba tònica és la penúltima, l'antepenúltima o l'última síl·laba. Llavors hauria de tirar la carta que correspon a aquesta paraula. Val? Fixeu-vos que l'interessant és anar introduint tots aquests elements, però a més poder-los practicar des de diferents perspectives, no? La individual, la grupal, la del joc, també des d'un àmbit més distès que augmenta la motivació i també, per tant, aquesta comprensió dels diferents elements formals de la llengua. De fet, respecte a la comprensió, una de les coses interessants que creiem és l'objectiu final d'aquesta interrelació de les llengües, que té el que dèiem al principi, molt d'intríngulis, realment hi ha una arquitectura lingüística bastant important. L'objectiu final, al final, és que els nostres alumnes siguin competents lingüísticament, i és impossible parlar de competència lingüística sense parlar de comprensió, especialment en aquestes edats. Volíem explicar-vos també algunes de les propostes que nosaltres tenim per treballar precisament aquesta comprensió. Jo, si em permeteu, us llegiré, abans de que el Jorge ens expliqui algunes de les propostes, us llegiré una definició que m'agrada molt i que l'altre dia, precisament en un webinar concretament de comprensió lectora, explicava i que crec que a molta gent li ha agradat. És una definició de José León, de la Universitat Autònoma de Madrid, que diu: la comprensió és l'esforç per donar-li sentit a tot el que llegeixo i sento. Comprendre és un sentiment perquè quan comprenc em sento bé. I crec que això és molt important perquè al final té que veure, per suposat ell parla de la comprensió lectora, però té que veure amb aquest respecte a l'alumne, no? I amb entendre que en aquesta àrea en concret l'emocional és molt important. Llavors, jo crec que el que ens explica la Marta d'aquestes propostes de joc constant, tant siguin en català com en castellà, tenen que veure amb aquest respecte amb l'alumne i amb entendre que la part emocional és molt important en aquest aprenentatge i en aquestes edats. Jorge, com treballem precisament? Nosaltres aprofitem molt la cultura de pensament per treballar aquesta comprensió lectora. Exactament. Des de l'àrea de matemàtiques diríem aquesta comprensió lectora és molt important, no? Perquè de vegades la trava no està en aquesta falta de comprensió de coneixement, sinó en aquesta comprensió lectora. Per tant, la treballem des de l'àrea, no? Per fomentar o per nutrir aquesta competència lingüística que tu comentaves. En concret, aquí tenim del programa de llengües una estratègia de pensament que és similituds i diferències, i volia ensenyar-vos unes semblant, diríem, l'estructura és la mateixa, però des de l'àrea de matemàtiques, similituds i diferències a l'hora de fer classificació de quadrilàters. No sé si ho pots ensenyar al final. Sí, ara ho projectarem. Donem aquesta estructura de pensament per a que el nen pugui assolir aquesta comprensió i poder treballar aquest coneixement matemàtic a través d'aquesta estratègia, de veure en què s'assemblen i en què se diferencien respecte, en aquest cas, a costats, a paral·lelisme, a angles, i poder fer aquesta classificació, en aquest cas, de quadrilàters. El fet de la proposta que tu poses d'aquí de superlletres és exactament la mateixa. En aquest cas estem comparant diferents festes de final d'any de diferents països perquè el projecte, sí, treballem això.
M'agradaria, abans de seguir amb el tema del PBL, és que se m'ha oblidat de dir que l'estructura aquesta que diem els projectes, etc., són projectes per la comprensió, en el qual hi ha un tòpic generatiu, etc., però hi ha un element important de tots els projectes, que és que internament estan seqüenciats per acabar realitzant un producte final, no? Per tant, tenen unes idees prèvies, connectem unes idees prèvies dels alumnes a l'inici amb el tema que desenvoluparem, el desenvolupem i acabem sempre amb... Ho dic, m'he recordat que se m'havia oblidat quan parlaves del tema emocional, de la motivació, etc. I mira, aprofito per explicar aquest de les festes de final d'any. És que al final pot ser una obvietat, però és important dir-ho, no? Que al final tot això que estem fent és per treballar, per tenir en compte l'emocional, per tenir en compte la motivació, però amb una part important, que és aquesta continuïtat metodològica, no? Jo crec que és molt important. I més avui en dia que molta gent vol treballar per projectes, però queda diluïda moltes vegades les matemàtiques i la llengua, en aquests projectes queden una mica... Exactament, sí. Jo crec que hem de respectar l'espai tant d'una assignatura com de l'altra, no? Han de treballar-se paral·lelament per a poder després fer aquesta transferència dintre d'un projecte interdisciplinar. Sí. I és important que ho treballem i que tinguem instruments comuns, no?, per a treballar aquesta comprensió. Perquè no es vegi bolet, no? Al final jo crec que insistim en la continuïtat metodològica precisament per això. El PBL, estàvem dient que treballem comprensió, aprofitem la cultura de pensament per treballar comprensió i m'agradaria que m'expliquéssiu... Sí, amb aquest aprenentatge basat en problemes, que també és una de les nostres característiques dels dos programes, també s'organitzem una mica el pensament amb aquesta estructura de PBL que tu comentaves, amb aquest primer punt després de la lectura del problema. No sé si pot sortir aquí a la pantalla. Exactament. I aquí trobar aquestes paraules que han resultat complicades per a ells, per a buscar el significat. Al final, en aquest segon punt, poder veure quin és el problema o problemes que es presenta aquesta situació, que d'entrada, evidentment que té un contingut matemàtic, però d'entrada no té per què. Després, què sabem i què és el que necessitaríem saber, plantejar una hipòtesi per a solucionar el problema. Aquest cinquè punt és molt important, perquè al final és què creus que tu aprendràs a través de la resolució d'aquest problema, i després, en els dos últims punts que treballarem en una segona sessió, que és aquest plantejament de solucions i aquesta metacognició final en quant al treball cooperatiu i el treball individual de cadascun. I, per exemple, en el cas de lo mateix, important, que jo vegi que el que treballo en una àrea té sentit arreu i, per tant, també ho treballo en l'àrea dels projectes de llengua. Sí, en el cas dels projectes de llengua, per no repetir tota l'estructura, simplement, per exemple, jo he agafat aquest exemple del projecte 6, Tot un món, de segon de primària, en el que primer, és un projecte en el que descobrim diferents parts del món, llocs del món, a través de la lectura. I una mica l'objectiu també és que els alumnes entenguin que poden viatjar amb la lectura, vull dir, amb la relació que dèiem de la motivació. I en aquest cas el producte final serà fer una guia de viatges dels llocs que anem descobrint. Però fixeu-vos que en aquest cas no tenim un problema, és un PBL, però no tenim un problema matemàtic, sinó que llegim un text, que és els viatges del besavi Pere, en el que, aquest text bàsicament ens descobreix una maleta de viatge del besavi d'un personatge i hem d'adivinar a quin lloc ha viatjat el besavi. Aleshores, fixeu-vos, l'estructura és la mateixa. Les paraules que no he entès, quin problema tinc, què sabem sobre aquest problema i què ens cal saber, com podem trobar la solució, què aprendré jo resolent aquest problema, etc. Destacar que quan fem PBLs el procés és molt més important que la resolució correcta, vull dir que aquí hi ha una part de creativitat i els rols interns dins del grup també. De fet, m'agradaria comentar també un projecte interessant, que és el següent, que és aquest de tercer de primària, que en aquest cas la diferència respecte al que ha explicat el Jorge i jo mateixa amb aquest exemple és d'un projecte
que és un PBL en ell mateix, que el projecte es diu Per un pati millor, de tercer, i tot el projecte gira al voltant d'intentar solucionar un problema que és, bàsicament, que ens demanen que intentem millorar les condicions de l'hora del pati. Aleshores, aquí hi ha una carta que rebem en què el Consell Escolar ens exposa aquesta situació, fem les mateixes fases, la diferència és que això ens durarà diferents sessions. De fet, en les últimes, quan nosaltres ja plantegem una millora, etc., hi ha una cosa que m'agrada especialment i és que 5 sessions després, que hem fet unes enquestes a diferents companys, a diferents cursos, etc., comparem els resultats de les enquestes, sí, amb la proposta que nosaltres havíem fet en aquesta sessió del PBL i, per tant, també ens ajuda una mica a fer aquesta transferència en una situació real, no? És important dir que al final, en aquest projecte, també hi ha els aspectes formals de la llengua i el mestre, en aquest cas, Per un pati millor és en català el projecte, Sí, i el mestre sap en tot moment què s'està fent paral·lelament al projecte en castellà exacte. i per què em toca a mi fer el que em toca a mi, d'on venc i on vaig, no? Això és... Exacte. En aquest cas em sembla més que encaixa amb el projecte de Recetes Absurdes, Sí. que és aquest que hi ha bastanta creativitat també i tècniques d'escriptura creativa, etc., al voltant d'aquestes receptes que ens inventarem. Exacte. Important parlar de... Nosaltres estem amb la comprensió lectora, tenim com un objectiu, un repte sempre sobre la taula i el tema de la comprensió lectora, però també per treballar la comprensió lectora és important tenir molt clar les tècniques de comprensió oral. Jorge, a mi m'agradaria que ens donessis algun exemple, alguna tècnica que la gent que ens està veient pogués aprofitar. Des de MAT, des del programa de matemàtiques, Sí. nosaltres en una de les dinàmiques de les sessions, en el per començar, sempre treballem amb problemes orals, no? Aquesta comprensió oral. També en els primers cursos i en infantil tenim el que són les nostres històries per a pensar, no? Que són els nostres contes matemàtics, que en els cursos superiors faríem una comprensió més lectora, però en aquests cursos inicials el que treballem és aquesta comprensió oral a través d'aquestes històries per a pensar. I sobretot, cada dia, diríem, en aquesta part inicial de la dinàmica, amb el problema del dia i els problemes orals, la treballem moltíssim. I el càlcul mental també l'afegim aquí. I també per recordar que per treballar la comprensió lectora és important aquests primers cursos, sobretot a primer, aquest modelatge i, per tant, aquesta lectura en veu alta. Per tant, també he d'anar no només pel plaer d'escoltar la meva mestra, o és igual, la meva mare, el meu pare, com em llegeixen un conte o una història, sinó també perquè quan jo comenci a fer lectures, ja sigui sobre un text conegut, sobre un text que he sentit, sobre un text que he comprès. I sabem que tots aquests elements ens ajuden a la comprensió lectora i, per tant, anar més enllà del que és la decodificació, no? Totalment. Deixeu-me fer un parèntesis, després continuem amb més tècniques de comprensió i d'aquest encreuament precisament de les dues llengües, com les integrem, però hi ha dues persones que ens preguntaven. Una persona ens preguntava què és un projecte de comprensió, per tant estaria interessant fer una aturada, si us sembla, sobre què és un projecte per comprensió. I després, mestre de P3 ens diu, però aquests projectes són més aviat un centre d'interès i no un projecte interdisciplinar que surt de les inquietuds pròpies del grup a través de la conversa. Jo crec que és molt interessant. Que bé que ens hagis plantejat això. Jorge, comences tu respecte al tema de què... Sí, bueno, crec que... Ha d'haver una mica lloc per tot, no? Sí, exactament. Jo crec que ho hem comentat abans. Crec que una cosa no treu l'altra. Nosaltres podem treballar tant la matemàtica com les llengües dintre d'un projecte interdisciplinar. Inclús que surti de la conversa. Que surti de la conversa, evidentment. Al final, la tria, diríem, de la temàtica amb els alumnes, la motivació o el que es motiva als alumnes també pot influenciar el profe, no? Que al final, si el profe motiva aquest tema, doncs el nen està motivat també. No? I sovint uns temes interessen a uns però no a uns altres. Exactament, Bueno, perquè de vegades, vull dir, arribar a que a tots els interessa el mateix tema és bastant complicat, no? I després que hem de treballar tant una àrea com l'altra paral·lelament per a poder fer aquesta transferència als projectes interdisciplinars, perquè si no es dilueix una mica amb... Fixar aprenentatges, no? Sí,
Exactament, hem de fixar aprenentatges per a poder transferir-los, perquè si no es dilueixen allà i ens dediquem, diríem, a unes coses molt concretes, tant dintre d'una àrea com l'altra, que sabem que sortirà bé, però després altres continguts que també hem de treballar, doncs al final no es poden integrar. Per tant, ho hem de treballar fora per a poder transferir-ho allà. Al final, la seqüència d'aprenentatges tant en les matemàtiques com en les llengües són els que són i és difícil treballar-ho només en projectes, no? Això en matemàtiques podríem parlar-ho molt, però en llengua també. De fet, si em deixes explicar una anècdota. Sí, Mireu, sí que m'agradaria ensenyar-vos, perquè preguntant què són els projectes per la comprensió, no? Tinc aquí una guia del mestre, que és en castellà, però bueno, és igual, perquè els projectes en català seria el mateix. Aquests en català tinc el llibre de l'alumne i no la guia del mestre. Però fixeu-vos, en aquest cas, el que significa que un projecte és per la comprensió, és un estil de projecte, doncs basat en una estructura determinada. El que volem és fomentar aquestes preguntes marc que ens ajuden a pensar, que ens ajuden a desenvolupar pensament. I per tant, sempre girarem al voltant d'aquests tres elements. El tòpic generatiu, que és el tema en si que treballarem, que aquí són les receptes absurdes aquestes que parlàvem, els fils conductors, que són les grans preguntes que m'ajudaran a anar guiant el projecte, que fixeu-vos que diu, quins són els beneficis, ¿cuáles son los beneficios del sentido del humor en la literatura? O com podem transformar les tipologies textuals per escriure textos creatius? I les metes de comprensió que vindrien a ser els objectius, d'acord? Que és aquelles coses que volem que els nostres alumnes comprenguin. En aquest cas, doncs, que existeixen diverses estratègies per potenciar la imaginació, la literatura ens pot ajudar, etc. I després tenim l'element del producte final. Dit això, i contestant aquest primer dubte, m'agradaria explicar una anècdota que crec que és interessant. Em va passar fent un taller justament de rodilletes primària, que estava presentant el programa en un centre, no? Els estava explicant, etc. I va haver un mestre que em va dir, ostres, em fa especialment il·lusió, de fet, començava a treballar amb nosaltres aquest setembre, em va dir, em fa especialment il·lusió perquè, per fi, els projectes que plantegem al centre, alguns poden sortir de l'àrea de llengua. Perquè què acostuma a passar quan treballem per projectes a primària? Que l'àrea de llengua es redueix a una exposició oral, enteneu-me, estic exagerant una mica, però sí, es redueix a una exposició oral, a una lectura, o una lectura d'una recerca o no, el que sigui, a una redacció. Aleshores ell deia, ostres, està molt bé perquè aquí l'estructura base és l'àrea de llengua i aleshores, escolta, que s'enganxin els altres, no? Que s'enganxin els del coneixement del medi, etc. En alguns projectes, no cal en tots els projectes. I dit això, i l'últim tema, perquè és que m'interessa especialment tot això que estem parlant dels projectes, torno al projecte aquest a la guia del mestre, però fixeu-vos que nosaltres plantegem una estructura, el que us deia abans, amb aquestes activitats preliminars, les d'investigació i les activitats de síntesi, totes ens van portant cap a l'elaboració d'aquest producte final. Quina és la nostra proposta respecte als interessos i les motivacions dels alumnes? Perquè això també dona per un webinar a part. Aquests i els projectes han de partir dels interessos dels alumnes, etc. La nostra proposta és justament eixamplar, no?, el marc mental dels nostres alumnes amb propostes molt engrescadores, com les propostes que us estem ensenyant, molt variades i que toquen diferents temàtiques. Això sí, entenent que és l'equip docent, les persones encarregades de que sigui en el moment que jo estic plantejant una activitat de receptes absurdes que pot ser que generi molt interès, o potser no és un bon exemple, però en onades de plàstic, que és sobre medi ambient, etc., sí, que jo pugui aprofitar aquest interès del meu grup per estirar aquesta corda i ampliar aquest aprenentatge. Sí? És a dir, aprofitar aquests interessos, però creiem que és interessant despertar-los també. Sí, i la diversitat, sí que és veritat que és per un altre tema, però la diversitat textual justament és una proposta nostra, temàtica, perdoneu, la textual també, però la diversitat temàtica és molt important, però treballar donant aquest espai a l'àrea de llengua que mereix, i a més, de fet, aprofito una pregunta pràctica que ens fan, en el sentit de com sabem que el bilingüisme té moltíssims avantatges,
Però, per exemple, pel que fa a l'ortografia, a vegades ens costa més fixar, no, amb les dues ortografies. Ens pregunten si creieu que durant la realització del projecte hem de fer conscient a l'alumne que està fent faltes d'ortografia. Mira, això també és una pregunta molt interessant, que Sí. també ens dona per un altre... Sí, jo crec que sí. Sí, Per exemple, parlem de dictats. Sí? sí, És, ens estem per referint exemple, un dictat és molt directe, no? Tenen aquest objectiu. Però depèn del curs i depèn del que estiguem treballant. Per exemple, una de les propostes que nosaltres fem és que aquests dictats inicials, a primer, fins i tot segon de primària, en el que hem dit que l'ortografia encara no és un objectiu que té tant pes com altres aspectes, és interessant fer dictats per practicar també l'escolta activa, l'escriptura, etc, però jo he de limitar-me, això és la nostra proposta, però és interessant que jo em limiti a treballar aquells errors que hem treballat a classe. Per exemple, que inici de frase comencem en majúscula i que quan acabem una frase posem un punt, no? Vindria a ser un exemple. Sí, clar. Però que potser hem tocat una mica la B alta i la B baixa, però potser no és moment de corregir-ho en un dictat perquè no és un objectiu principal de primer de primària, per molt que aparegui. No? Però és el que tu deies, volem conèixer aspectes, anar introduint aquestes normes o aquestes excepcions fins i tot, però és a partir de tercer que ens hi posem. Per tant, té poc de motivació que un alumne de primer faci un dictat de 6 paraules que estiguin plenes de correccions, no? És a dir... Sí, treballar la motivació en aquests Exacte. primers 2 anys, em refereixo a primer i a segon de primària, és bàsic, i poquet a poquet, no dic que la motivació no s'hagi de treballar posteriorment, però poquet a poquet tenim altres objectius, no? I la correcció és un element que també penso que se l'ha maltractat una mica, És a dir, nosaltres també creiem que l'error ha de formar part de l'aprenentatge, és a dir, al final tampoc volem fer veure que els alumnes no s'equivoquen o que dissimular que han comès errors, és a dir, l'error forma part de l'aprenentatge, l'assaig, error, provem. De fet, una de les recomanacions que nosaltres repetim més vegades amb les escoles que treballen amb nosaltres és no totes les propostes que fem és perquè surtin bé a la primera, sinó que estem practicant i estem introduint elements nous i per tant són nous, són desconeguts, estic provant i m'equivocaré. Aleshores, acceptem molt l'error com a instrument d'aprenentatge, però això no vol dir que no puguem evidenciar aquests errors o aprendre d'aquests errors sempre i quan estiguin encaixats amb l'objectiu que estem treballant, amb la línia que estem treballant. Sí, efectivament és crear un clima determinat on l'error s'accepta Exacte, amb positivitat. I en el cas de matemàtiques, no, que es pugui detectar de dir, bueno, aquesta solució no té sentit amb el que estava fent. Exacte. I també, perdona, i un element important, i a primer de primària és claríssim, però és també adaptar aquests objectius o adaptar aquestes correccions o adaptar també al nivell de l'alumne, perquè són grups molt heterogenis, també a segon i també a tercer, però un primer de primària és especialment heterogeni. De fet, nosaltres tenim un projecte d'iniciació justament per poder fer aquesta avaluació diagnòstica i saber el punt amb el que comencem el curs. Però poso l'exemple del dictat. Escolta, hi haurà alumnes que... Sí, a la primària hi haurà alumnes que t'escriuran una frase, una paraula i alguns 3 frases, no? Un paràgraf. Per tant, forma part del... Exacte. Per tant, la correcció no pot ser la mateixa per tots. Està clar, és un bon apunt. Escolteu, mira, justament ja que estàs en primer de primària, abans de continuar amb alguna proposta més de comprensió oral, estàvem parlant, ens pregunten si treballem la lletra lligada. Jo entenc que ens ho pregunten perquè justament la Marta ha mostrat algun dels jocs de primer de primària, en el que presentàvem la integració del substantiu. Ens expliques com va el tema de les lletres? Sí, és un tema important, és un tema estrella. Nosaltres fem una combinació de lletres, això és important entendre-ho. És a dir, a l'infantil ja combinem el que és la lletra d'impremta amb la lletra... el que és la lletra de pal amb la lletra lligada, i a primer de primària agafem
depèn de les activitats, diguéssim, agafa més pes la lletra lligada, però la combinem progressivament, potser els primers projectes de primer no, però després sí ja va apareixent, per exemple, això és el projecte 6, que és pràcticament Al final de al curs. final de curs, però la lletra d'impremta. Fem aquesta combinació. Possiblement, internament en aquest projecte, si busquéssim, doncs no, sí, fixeu-vos, Es va combinant... es va combinant el que és, en aquest cas, una activitat que és factoria de paraules sobre els verbs, la lletra d'impremta i en aquesta de síl·labes travades, també és una factoria de paraules, amb lletra lligada, d'acord? Sí que és cert que ja a segon, el que és en la lectura, pràcticament la lletra lligada desapareix per anar-la substituint la d'impremta. I ja quan estem a tercer de primària, etc., ja no apareix, diguéssim. Sí. No sé si estàvem projectant ara. Sí, tercera primària. Sí? Sí. Sí, bueno, sí, posen uns textos molt llargs, però Molt bé. aquí hi ha exercicis, etc. Es veu millor. Molt bé, doncs us sembla que ens havíem quedat, havíem fet un parèntesis, ens havíem quedat precisament en comprensió, l'important també de treballar la comprensió lectora, la comprensió oral, per quan estem abordant aquesta comprensió lectora. És a dir, la comprensió lectora l'abordem des de moltes tècniques diferents i l'oral és important, no? El Jorge ens estava explicant... Sí, bueno, estava comentant vos això, no? Que ho treballem des d'una de les dinàmiques de la sessió del programa de matemàtiques, no? Només comencem amb problemes del dia i amb problemes orals, inclús amb aquest càlcul mental, no? Que també treballem aquesta comprensió oral, aquesta escolta activa, no? Per a poder resoldre aquests petits problemes que plantegem. Efectivament. I en pantalla estem veient el guió de... Bueno, és d'un projecte en castellà, guió de defensa oral. És del que veníem parlant abans, que si vols tirar enrere un moment per refrescar. Doncs no, aquest, sí, que era el PBL aquest dels patis, no? De fer una proposta... Hem fet tot el projecte, cada projecte té 15 sessions i anem preparant aquesta defensa oral de la nostra proposta. I aleshores ara sí, utilitzem aquest guió que vèiem abans, aquest, exacte, que és un exemple simplement que ens ajudarà a estructurar el llenguatge, igual que oralment, en aquest cas, igual que altres activitats com les rutines o les estratègies de pensament, també aquesta lectura guiada, etc. L'expressió oral és importantíssim i, de fet, a l'Udilletres i a Superlletres introduïm també moltes activitats d'expressió oral. Ja són tècniques, els diàlegs són importantíssims, nosaltres també dividim la sessió en aquestes 3 parts i normalment per començar és un diàleg, cada vegada que llegim un text doncs també fem una miqueta aquesta reflexió. Continuem llegint en veu alta. Continuem llegint en veu alta i una activitat important també dins d'aquesta expressió oral, però també de l'escolta activa, o sigui, per tant, d'aquesta comprensió oral, són també les activitats d'aprenentatge cooperatiu, com els bessons lectors o el gran savi, aquestes tècniques que ens ajuden a explicar amb les meves paraules o un text que escolto o un text que he llegit, etc. I això ens ajuda. I que, a més ho complementem amb les rúbriques d'avaluació. Escolteu, estratègies pròpies de comprensió, com les treballem també de manera integrada en les dues àrees. Marta, aquí en pantalla estem veient una estratègia de comprensió, que no sé si també la tenim... Sí, la tenim aquí, que és de segon de primària, del projecte Estimat Diari Supersecret, en el que, fixeu-vos que és el projecte 1 de segon, en el que descobrim el diari com a un element per escriure emocions, sentiments, pensaments, etc. Per tant, el producte final serà l'elaboració. En aquest cas, fem l'activitat lectofòrum. El lectofòrum són activitats de lectura que normalment fem en grup. D'acord? Llavors començarem amb la lectura d'aquest text, l'embolic de com em dic. Fixeu-vos que parlàvem de tipologia de lletra, no? Que en aquest cas intentem simular que és una lletra manuscrita. De fet, la Marta Boer torna a preguntar si el primer projecte de primer ja és amb lletra lligada o hi ha lletra de pal. És amb lletra lligada. Dèiem que és amb lletra lligada, els primers projectes són amb lletra lligada. Sí. En el projecte 0 hi ha alguna activitat amb lletra de pal o que combina la lletra de pal i a sota hi ha la lletra lligada, una mica per treballar-ho, però sí, ja en els primers projectes és amb lletra lligada.
Estava explicant això, que començaríem amb aquest text i aquestes petites preguntes que farem conjuntament, d'acord, ens ajuden a anar treballant progressivament la comprensió lectora, no? També des de les preguntes de com es diu el narrador fins a entendre altres expressions com estar a la lluna o enrotllar-se com una persiana. Sí? Aniríem treballant així. Després, diguéssim que aquesta comprensió lectora va evolucionant. Això és el que us deia, que és important passar d'aquesta lectura oral a una lectura guiada, intentar treballar sobre textos que ell ha escoltat i anar combinant. I també per desmitificar, perquè a vegades parlem molt dels alumnes que s'estan iniciant, d'intentar donar-los lectures més senzilles, entre cometes, que podem estar d'acord amb això, textos superllargs, però sí que és interessant que aquestes propostes textuals que nosaltres fem de comprensió lectora tinguin un objectiu per si mateix, no? És a dir, el tema de llegir paraules soltes o frases, a vegades no ens ajuda en aquesta comprensió lectora, ens ajuda més aquest guiatge o aquest modelatge de la lectura, perquè... És molt important insistir en el modelatge, no? Nosaltres, justament, el modelatge, sí. Una de les novetats de l'any que ve, precisament, és insistir molt, perquè així ens ho han demanat els mestres, insistir molt i ajudar-los a les sessions on el modelatge és bàsic perquè, per aquesta diferència que tenim a l'aula també, que no un pot arribar a estar primer llegint i un altre no. I perquè forma part del procés de l'aprenentatge de la lectura, i no només de la lectura, insisteixo en això, de la comprensió lectora. És a dir, està bé, o sigui, obligatòriament he de ser capaç de llegir, de descodificar per poder anar treballant la comprensió lectora, però no és suficient. En paral·lel he d'anar treballant aquesta comprensió i, per tant, poder o tenir l'oportunitat de llegir textos que ja he comprès, de llegir textos que tenen un objectiu per si mateix, o que això és interessant matisar-ho. I de nou, totes les estratègies que ens estàs explicant les treballem d'igual manera en el català que en el castellà, que això també és important. No treballo unes estratègies de comprensió en el català diferents que les de castellà. I de fet, si em pots posar la següent, perquè aquesta era un exemple més d'aquest cicle inicial. Sí. Ara tornem aquí. Tornarem enrere, sí. Però em sembla interessant a nivell de tercer que tornem, en què ja hi ha aquest canvi d'objectius, ja donem per assolida la lectura i l'escriptura, sí? I aleshores crec que una de les activitats que es treballen molt bé tant a l'Udilletes com en Superlletres és aquesta lectura estratègica, no? Amb aquestes activitats o aquestes reflexions que faig abans de llegir, durant la lectura i després de llegir, no? És a dir, un lector adult, fem aquest tipus de... Un bon lector adult. Un bon lector adult. Posem-nos com a bons lectors adults, fem aquestes estratègies de forma inconscient, no? Que és, vaig a llegir una notícia, veig el titular, la meitat del text, aleshores decideixo si faré una lectura en diagonal o no, etc. Prenem moltes decisions. Prenem moltes decisions. I de fet, i ara tornem, perdona, al d'això, però la següent, que és el diari lector, que ja és com és un nivell paral·lel, en realitat. Fixeu-vos, aquest és del projecte 3, l'enginyosa Mardi Mac, que és sobre una lectura, perquè el pla lector a tercer, de tercer a sisè, està integrat en els projectes. I fixeu-vos aquí, aquestes estratègies, aquesta lectura estratègica, si podeu fixar-vos en les preguntes que fem abans de la lectura, durant i després, algunes tenen relació amb el propi llibre, però moltes tenen a veure amb com estic jo quan llegeixo. No? On llegeixo, des d'on llegeixo, si em ve de gust llegir o no, etc. És a dir, tot això, el que us dèiem, tot això que nosaltres ja fem de forma inconscient, ara em ve de gust llegir una novel·la perquè tinc una estona, etc. Ho faig. Ara em ve de gust llegir un text més acadèmic perquè ho necessito, etc.
Això també mereixeria jo estic Un webinar d'acord, a part. un webinar a part, És veritat. perquè realment respecte a com posem els alumnes davant de les lectures és un tema molt important. Sí. Si s'han de llegir tots el llibre o no, etc. Hi ha moltes qüestions que Exacte. podríem parlar-ne aquí, però bueno, avui no és el moment. I per altra banda, Jorge, justament en aquestes estratègies de comprensió lectora també les tenim en matemàtiques en realitat. Sí, exactament. A l'hora diríem, d'abordar al final la resolució d'un problema o els processos de la resolució d'un problema no deixen de ser una estratègia de comprensió lectora, no? I nosaltres intentem facilitar a l'alumne aquesta estructura de pensament dels processos de resolució, no? Amb aquestes parts de un cop llegit el problema, no? Què sabem, què és el que volem saber. Si cal fer alguna petita representació gràfica o esquema, la fem. Quines operacions o quines estratègies matemàtiques triaríem per a resoldre aquest problema, les aplicaríem, és a dir, les usaríem, aquestes estratègies, i escriuríem la resposta i després comprovaríem si aquesta resposta té un sentit lògic amb el context inicial que teníem nosaltres. I creiem que és important, no, des de l'àrea de les matemàtiques estructurar una mica, no, aquests processos per a que l'alumne pugui adquirir aquesta comprensió lectora, no, a través d'aquesta resolució de problemes. També, a part de resoldre problemes, diríem que també tenim un altre organitzador que seria el de construcció de problemes, que va una mica lligat amb això també, no, amb els diferents passos a partir diríem, d'una estratègia matemàtica o un resultat matemàtic, de jo preguntar-li què passarà, quines dades necessitaria jo per a que el resultat sigui aquest, no? Què caldria fer per a solucionar el problema i quina serà la pregunta final, no, que jo faré. I finalment acabar amb aquest redactat del problema. Realment, jo crec que tant la cultura de pensament com les estratègies de comprensió que ens esteu explicant són un regal per l'alumne, no? O sigui, estructurar el pensament i fer-me conscient és el millor regal que puc rebre, no? com a alumne. Molt bé, i l'escriptura què? No? Ho hem abordat una mica abans a propòsit d'una de les preguntes que ens feien, no? El bilingüisme, a vegades ens costa, és lògic, ens costa fixar les normes, hem de fer molt conscient a l'alumne d'aquestes, dèiem nosaltres, la nostra proposta és a partir de tercer, sobretot posem molta més consciència, el fem molt més conscient d'aquesta diferència entre les dues llengües, que això també és important, perquè si no soc conscient d'aquesta diferència no ho executaré bé. I què passa amb l'escriptura? Mira, si em permeteu, anirem aquí, en aquest taller d'expressió escrita, en aquest organitzador gràfic. Com abordem l'escriptura? De fet, aquest organitzador gràfic, va molt bé que el Jorge hagi ensenyat el organitzador gràfic, perquè crec que és interessant entendre que els organitzadors gràfics o que les estratègies de pensament o les rutines, el que li dona realment valor és que sigui una pràctica habitual i no activitats bolet que fem a vegades, no? I que estigui aquí integrada en la pròpia estructura dels projectes. Mireu, aquesta activitat és del taller d'expressió escrita, és del projecte Superpoders, que en aquest cas el que fem és treballar el còmic, l'estructura del còmic, sí? I òbviament el producte final que farem és elaborar un còmic individualment o en grup o el que sigui. En aquest cas, l'organitzador gràfic té a veure amb la preparació fixeu-vos amb l'enunciat, inventa la història del còmic i completa l'organitzador gràfic. Per tant, anirem per parts. Algunes són preguntes obertes i altres són opcions o són obertes. També les opcions, però m'ajuden a aquesta estructura. Fins i tot em puc saltar parts. Puc començar per quin tipus d'història explicaré, després al final corregir el títol o pensar-lo al final, el que sigui. Què vull explicar? Quins personatges apareixeran? Que aquí n'hi ha 2, però si necessito més també ho puc fer. On passa aquesta història i quan passa. I de fet aquesta feina, o sigui, la portem fent, o aquest tipus d'estructura i d'organització, la portem fent també des de primer,
que de fet és la següent imatge que podem projectar, però us ho ensenyo aquí a un nivell més de primer de primària, sí? Aquest és el primer projecte, per tant, és del primer trimestre, en el que parlem dels contes, etc. I el producte final, en aquest cas, és escriure un conte, òbviament, a nivell de primer de primària, tots junts o el que sigui. Però fixeu-vos que ja estem treballant a través d'aquest organitzador gràfic les parts. I en aquest cas ho fem amb l'ajuda d'aquest DAO de contes, diguéssim, que l'utilitzarem a primer, a segon, etc., en el que, en aquest cas, parlo del protagonista, no? Però imagineu-vos que em surt, doncs, el pirata o el bruixot o el que sigui. Aleshores, jo aquí faria un dibuix i ja faig la descripció del protagonista, sí? Al final, amb aquests daus anem afegint altres històries, Tenia aquí, però no he tingut temps de muntar-los, però perquè us feu una idea, sí? Tindrem objectes, tindrem paisatges, etc., que ens ajudaran a anar també responent a aquestes parts de l'organitzador gràfic, perquè tampoc se'ns escapa que l'únic fet de tenir, o només per tenir un organitzador gràfic, no vol dir que tothom ràpidament volqui idees interessants, no? O que li semblin interessants a un mateix, sinó que també és una pràctica i que a vegades ho estimularem amb aquest aprenentatge entre iguals o amb activitats com aquestes amb el cub o amb el dau, etc. Realment hem d'anar acabant i són moltíssimes el tipus d'activitats que tenim per treballar de manera integrada les dues llengües. Jo simplement acabaria explicant, crec que mereix la pena, tenint en compte que començàvem dient tot l'objectiu és tenir alumnes competents lingüísticament i hem de tenir molt en compte la part motivacional, moltíssim. Jo diria que una de les propostes que podem explicar i que poden interessar també molt a les persones que ens estan veient és l'escriptura creativa, les tècniques d'escriptura creativa. Et sembla, Marta, que n'expliquem una i acabem aquí? Sí. Molt bé. Aquí tenim, per exemple... M'agrada més la del binomi. Sí, és veritat. Però és més fàcil d'explicar així. I a més ja he introduït el projecte de les recetes absurdes, que en aquest cas és de tercer, però és en castellà. I m'agrada especialment aquesta perquè més l'he vist a l'aula i m'ha semblat divertidíssima. I aquí en aquest cas el binomi fantàstic, que és una tècnica d'escriptura creativa de Gianni Rodari, que nosaltres les incorporem en els projectes, doncs el tema que parlàvem de la motivació i de tot allò emocional, però també, doncs, escolta, perquè l'humor i la creativitat també és important incorporar-los per anar nutrint aquestes habilitats lingüístiques. I en aquest cas el que fem és, amb els ulls tancats, veieu que hi ha aquests dos plats, doncs amb els ulls tancats ensenyalem un i ens surt el primer element del menú i el segon. I aleshores, ara no ho veig aquí, però imagineu-vos que ens surt una bombilla i unes plumes de pájaro. Sí, ho dius en castellà perquè Recetes absurdes és en castellà. És un dels projectes en castellà. Llavors, jo simplement aquí m'he d'inventar un menú, d'acord? El primer plat serà bombillas rebozadas con esferificación de no sé què, depèn de, com que els nens i les nenes ara veuen molt el Masterchef, doncs farien aquest tipus de menús i al segon posaríem les plomes. Llavors l'activitat continua en què entre ells simulen un restaurant i aleshores hi ha una persona, un nen o una nena que fa de cambrera, explica el menú i els altres trien. I he remarcat el tema de l'humor perquè jo que... Sí, aquí es veu en petit. Jo que l'he vist a l'aula, que els hi feia moltíssima gràcia l'absurd de les receptes, que és l'objectiu d'aquesta tècnica d'expressió escrita, que al final, fixeu-vos que estem treballant les receptes, una miqueta com han de ser, en aquest cas, aquest menú, però tenim l'estímul de que no estic triant jo, no ho he de pensar tot, sinó que ho complemento i a més és divertit. I l'absurd, té un espai a l'aula que lliga amb allò que dèiem de l'error, de donar espai a l'error, l'absurd, l'error... De fet, avui hem explicat aquesta, però en general totes les tècniques d'escriptura creativa de Gianni Rodari treballen molt amb l'humor i l'absurd i realment valen molt la pena. De fet, ens pregunten, la mestra de P3 també ens pregunta si existeix guia didàctica, guia del mestre,
rúbriques d'avaluació per competències bàsiques. Avui no hem parlat res d'avaluació, és un dels nostres temes preferits, t'haig de dir, però sí, hi ha rúbriques, no sé si voleu comentar alguna cosa sobre les rúbriques. Bueno, hi ha molts elements per avaluar, perquè, bueno, tu dius que és el nostre tema preferit. Bueno, sí? ens agrada molt, ens no? apassiona, sí, ens apassiona molt. Ens agrada molt. I de fet, sempre en tots els programes, tant en Animat com en Ludilletres, Superlletres, plantegem una avaluació orientada a l'aprenentatge i, per tant, el que us facilitem són una varietat de recursos i d'estratègies força àmplia per poder recollir evidències, saber en quin punt està cada alumne i poder-lo acompanyar en aquest punt de millora i, per tant, en aquestes propostes de millora i, per tant, en cada una de les activitats. Mira, sí, ensenyem-ho de matemàtiques. Per exemple, no? Tenim els criteris d'avaluació, pot ser una avaluació per observació o una avaluació més formal, diguéssim, més estructurada, que en aquest cas em diu que és la fitxa. Això ho tenim per cada una de les sessions, però a més tenim més instruments, no? De coavaluació de l'aprenentatge cooperatiu, d'autoavaluació i totes aquestes rúbriques que ens funcionen molt i molt bé perquè ens ajuden no només a avaluar els alumnes o a situar-los en el nivell que creiem que correspon, sinó sobretot per tenir aquesta avaluació transparent i aquest feedback adequat, no? Perquè els alumnes també compartim amb ells aquestes rúbriques. I, per exemple, estic pensant en la rúbrica de comprensió lectora, en la que hi ha, em sembla que 4 o 5... Sí, per dimensions, no? Per dimensions, exacte, la velocitat lectora, la comprensió, etc. I, per tant, és molt diferent que en velocitat estigui a un nivell 2, però en comprensió estigui a nivell 4, etc, que em diguin que de comprensió lectora tinc un 6,5. No en tinc idea. I en el cas de les matemàtiques igual, el que hem vist a la guia que ha ensenyat la Marta, doncs ja veieu, no? Aquí tenim la competència matemàtica que estem treballant en cadascuna de les sessions, una de les transversals, i tenim aquestes rúbriques, no? Que per avaluar cadascuna de les dimensions de la competència matemàtica amb els indicadors, no? D'assoliment de cadascun dels nivells. Per tant, us facilitem, diríem, al professorat tota aquesta tasca d'avaluació competencial i que no és poc, no? I està el marc d'avaluació de tots els nostres programes, diríem que va molt... Sí, em puc fer un matís d'una cosa, perquè ara estic pensant que donem l'opció d'avaluar cada sessió no vol dir que s'hagi d'avaluar. És perquè vosaltres trieu quines sessions avaluem. Exacte, n'hi ha tots els alumnes. Això, hi ha molts webinars d'avaluació que estic segura que ja per no generar confusió. I escolta una cosa, per acabar, el Francesc ens pregunta si, vaig dir Francesc, que has dit que m'alegro que t'hagi agradat, ens pregunta si tenim propostes digitals. Feu una frase sobre la proposta digital del... Comencem amb les matemàtiques. Vale, en les matemàtiques tenim, diríem, dos propostes digitals. Diríem que tenim un recurs digital que acompanya el desenvolupament del programa, no? Que seria el nostre Ciberemat, és una plataforma d'aprenentatge adaptatiu. Va lligada, diríem, dintre de la guia del mestre, nosaltres indiquem en quin moment s'ha de fer servir aquesta plataforma, amb els continguts que ha de triar, que van lligats en les 4 o 5 últimes sessions que hem treballat, no? Perquè tingui aquest sentit, no simplement una aplicació per a practicar matemàtiques en general, sinó que va lligat amb les sessions que estem treballant. Molt important, no? Tu poses molt d'èmfasis en això perquè com a professor de matemàtiques... Sí, jo trobo que és important, no és algo que em descarrego jo i li dono a la meva filla per a que jugui una mica, no, va lligat amb el que està treballant. I després tenim l'EMAT digital, no? Que és la nostra, diríem, el nostre programa a través d'una plataforma digital, no? El llibre de l'alumne a través d'aquesta plataforma que em permetrà a mi com a profe planificar dintre d'un calendari aquestes sessions. Per aquelles escoles que no volen el paper i volen que els seus alumnes... Sí, la part aquesta més de treball individual que té el programa que la facin a través de la plataforma. Val a dir també que per infantil també hi ha el Ciberemat infantil, que també els pares sí també poden col·laborar en aquest Ciberemat infantil, però bueno, això ho podem explicar en una altra ocasió. I a les propostes lingüístiques... Exacte, a Ludilletres tenim el Ciberludilletres i a Superlletres tenim el Superciber. Sí? És a dir, i en la línia del que deia el Jorge, acompanyant aquestes sessions i un element important que sigui autoadaptatiu és que el programa per ell mateix
dona l'opció als alumnes que tenen més dificultats, els envia a uns nivells una miqueta més senzills i els que tenen més facilitat a uns nivells una miqueta més complexos, i a més aquesta informació també nodreix, no, aquesta avaluació de la que parlàvem abans, perquè és una informació... És un petit informe que És un el petit informe, exacte. el professor respecte a com va l'aprenentatge dels seus alumnes per a nodrir encara més aquesta avaluació. Molt bé, Exacte. doncs moltíssimes gràcies, Marta i Jorge, per les vostres explicacions, com sempre. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres per escoltar-nos, per estar aquí i per la vostra complicitat. Moltes gràcies i fins aviat. Fins aviat. Que vagi molt bé. Bon